Hola, què tal? Avui m'he preparat el cafè i estem ací gravant la reacció al nou tràiler de la nova expansió DLC de Els Sims. Estic mirant aquí a pantalla, aquí en talla. Falten només 4 minuts, jo vaig en plan de tarda, d'estar per casa, però volia compartir-lo amb altres. Vale, per què és important aquest? Perquè jo sempre he desitjat que els Sims tingueren una mena de Sims o DLC rotllo Cluedo. No sé si serà així, tot i que he vist gent assustar-se i com investigant. Però no serà... No tenia pinta d'investigador paranormal com si amb l'anterior pack d'accessoris. Així que anem a veure aquest DLC, que és el que mos porta. Jo no sé. Però tinc coses en ment com cases encantades, però clar, és que penseu que ja existia alguna cosa així amb lo de món paranormal, vale? I tu eres un investigador i te dedicaves a pues, descobrir pues, els successos paranormals que hi havia. Així que no sé el que hauran volgut presentar, però és una expansió. Això està molt, molt guapo. Així que ara podríem dir que podríem crear un bundle de DLCs dels Sims, basats en lo paranormal, místic i etc. Però bueno, va, que falten 3 minutets, passem. Vale, ahí està. Clar, no puc fer la pantalla gran fins que no arriben estos 3 minuts. I bueno, el que vos dia, que estic molt contenta perquè té una temàtica que m'agrada moltíssim i espere que hi hagi algo d'investigació i tal, no igual que l'altre, vale, de paranormal. Però bueno, hi ha molta gent ahí, el que passa és que no poso el chat perquè si no sé com que peta de la quantitat de gent que n'hi ha xerrant. Perquè, bueno, tenim moltes esperances en aquest DLC, sincerament. Ah, i recordar-vos que d'ací just una setmana, el dia 10 per la tarda-nit, crec que sí, arribarem puntuals, a les 8 i mitja tenim tertúlia del Plumbo perquè és la primera de la temporada ja. Ja sabeu que vam començar el dia 30 dilluns la temporada. I a més, anem a parlar de tot el que ha passat estos mesos, perquè no ha estat poc al món dels Sims. Així que la tertúlia del Plumbo vindrà carregadeta amb l'equip de la tertúlia. 2 minutets, vinga. Bueno, 2 minutets. Després te diu, està a punt de començar i se queda una mica parat. Avui m'he fet un cafè de gra de Brasil. No el puc saborejar bé perquè m'he ficat llet de mela. I bueno, no sé. Nosaltres a casa intentem sempre que el cafè sigui bo. 60 segons. Vinga. Ara, ai, 58 perquè després tindrem 2 minuts esperant, no? Que majos que són. He de dir que també hi ha com uns reptes de missions setmanals que últimament ho estan posant pues, perquè la gent torni a jugar, que va sobre la parca. Clar, és que és ideal perquè és octubre, així que també espero que aquest pack d'expansió, aquest DLC, sigui molt potent en quant a aquest tipus de contingut i temàtica, perquè estem en l'època en la que estem. Bueno, espereu perquè no tinc l'àudio de l'escriptori. Vale, intentaré fer-ho ràpid, però no perdrem res, perquè això... Bueno, si és estrena, potser sortirà el compte enrere. Mira, veus? L'estrena començarà aviat i ara es tirarà fins a les 5 en punt. Ai, sí. A més, penseu que són uns minuts, eh? Després farem com sempre que ho desgranarem. Tic-tac, i la cara que té la protagonista és diferent. A lo millor han canviat algunes coses també de l'estil. I jo ja estic veient coses que no hi ha. El paper de paret, eixe, no està, és nou. I són corbs. I penseu també que tenim un pack de màgia. Vull dir, és que al final, si ho plantegem bé, podem fer un bundle guapo d'això. Vos prepararé el bundle del rotllo. Si voleu tot això, criatures, misticisme, tal, què heu de comprar? I vos ho faré. El que passa és que ara ho veurem en anglès. Mira, ahí va. Només el compte enrere ja està guapo. Mira, la pell de gallina. La pell de gallina. En anglès. Bueno, no passa res. No!
Perdoneu, però esta pantalla d'espera... El meu somni... Això és un videojoc, eh? És un videojoc a lo que està jugant. Heu vist les finestres? Per favor. A veure si podem fer sectes? Oh, vos imagineu que és una secta? Ho veig. Ho veig. Mare meva. Aquesta música és nova. Les finestres també. Mira, hi ha un corp. Hola, sóc la Parca. I sóc el director de l'escola de màgia d'Encanteris, o de la secta. És com adeptes, no? Com els adeptes. Ai, mare, estic nerviosa. M'encanta que hagin fet una espera així. De veritat, vos ho dic. M'agrada molt. Bueno, no sé com estarà el volum de la gravació. Però bueno, estic acostumada a fer directes, ja no me'n recordo ni com fer vídeos. Hi ha un altre adepte. I el cor per ahir. Vinga, 10 segonets. Bueno, 15, 14, 13, 12, 11. Vinga. Vinga, vinga, vinga. Mare meva. 5, 4, 3, 2, 1. Cap a dins. Strange. Thought he'd stay and master his ghostly powers. He did complete his unfinished business, though. Oh well, back to work. Who's next? Bueno, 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 hostia, qué chulo, tengo la piel de gallina, es bonico. O sea, el tema va de lo que va, pero es bonico.
Vale? O sea, anem a trencar... ara tornarem, però... Aquí. Anem a trencar bueno, anem a entrar per la porta del món de les ànimes amb el món real. Podrem fer cerimònies? Podrem fer cerimònies d'acomiadament dels nostres estimats pues, que han partit? És que no vull dir la paraula que toca, per si a cas, el vídeo me'l tallen. I no sé, he vist moltes coses, uns cementiris, màgia... Hem vist que pots treballar de ser la mort, que tens allà com una escola, no? Com la part de màgia, no? Que pots ser maga o bruixot, no? He vist moltes coses que m'han agradat. He vist molta roba xulíssima, xulíssima, xulíssima. Sobretot les pameles estes. És que he vist tantes coses. Bueno, evidentment, és un pack molt complet. I he vist també, pues... Els records, el tema dels records. Ah, hem vist també el tema de... Ara ho desgranarem. Hem vist també el tema de... del testament. Perquè no sé si recordeu, però en el 2 i el 3, quan se moria algú, tu rebies diners del testament. Però tu no creaves el testament. Per tant, el que estic veient és que sí, sí pots crear el testament. No sé, a mi m'ha agradat moltíssim. I a més hi havia un sistema de relació amb esperits. Bueno, molt xulo. Volia jo un cluedo, però no ha pogut ser. Vale, a veure. Tornem. Bueno, la intro és meravellosa. Necessito una intro així per als meus canals. Bueno, veiem que, evidentment, tenim una nova zona. Em recorda molt a Vilalloca del Sarro, de rural. Però... No, com podeu veure, aquí esteu veient com els últims dies de la seva vida. Aquí veiem coses, ja sabeu que hi havia una expansió també que tractava molt amb el tema dels avis i tot això i de les famílies. Per tant, jo crec que això és com una barreja entre tot, no? El misticisme, les tradicions, l'acomiadament dels nostres estimats, éssers estimats mitjançant, com se diu, ja ho diré, cerimònies i tot això, no? Aquí li estan tirant les cartes. Que això me xifla! I si a més... La mort. Que fort, eh? Si això... I tenim nous animalets, nous esperits, com el de paranormal, no? Este color no l'havia vist mai. Després, el tema és si les cartes afectaran en la vida dels Sims, no? O repercutiran, no? Aquí tenim la família... Això vol dir que podrem veure com s'acomiaden. Podem acomiadar-nos. I l'efecte de com se'n va l'ànima em sembla sublim, eh? Sublim. O sigui, que podrem acompanyar els nostres familiars, no? El poble és superbonico. Llavors dic que em recorda molt a... Veieu aquí les cerimònies? Com amb les bodes podrem triar on fer-lo. Imagineu fer-lo a la nostra casa. Tota la roba que porten és nova, eh? Tot és nova. Podràs acomiadar-te de la gent com tu consideres. I això del testament, veieu? Veieu? I m'encanta la roba que porta, no sé, és que manxissa, sobretot la de la xicuela de l'esquerra. M'encanta. I també estic veient moltes coses al voltant de castells. És que ja sabeu que a mi m'encanten les mansions, eh? O sigui que... Tenim les reaccions... I ja només pensa en el record. Per cert, això és un arbre misteriós. Este arbre no està en el que ja existís dels Sims. Pot ser que sigui com el de... Ah, no me'n recordo quin barri, però que tu pots accedir a un món. El que sí que hem vist... Ara veurem. Bueno, la planta, la vaca planta... I lo del... Aquí, el pou dels desitjos. El pou dels desitjos era un objecte i avant. Ara tindrà una funcionalitat. Aquí, Leaves Bucket List. Soul's Journey, el viatge de l'ànima. Que fort, eh? Pues esta és com exorcisada. És com que... I aquí, hi haurà relació sentimental de veritat amb els fantasmes. Rollo, la peli de Ghost, per favor. Que fort, que fort. Això, veieu? Això és com un altre món.
Sí, és com que n'hi ha un... Trenquem amb l'espai-temps, no? Amb lo real i lo... I lo, com ho diria, no? De les ànimes i tal. I este ball? Este ball miércoles? Eh? Este ball a lo dimecres de la sèrie? I aquí veieu lo que vos dia. És com quan a les escoles de màgia, de l'expansió de màgia, que ella està en un lloc on la gent està aprenent el treball de la parca, no? Amb poders, i igual que el portal. Aquest portal és com els que teníem en el món de màgia. Veus, aquí està treballant això. I això és el misteri de sempre. Des d'anys que existís la parca, els Sims mai hem vist el seu rostre. Mai. Mira, mira-la. I això dels records, tinc molta curiositat en si això és real, el tindre aquests records, o simplement és per aquí, per al tràiler. I lo dels cementiris, és molt guapo. Molt bé, molt bé. I el vestit que porta este negre, menxissa. Este moment és molt bonico. I això del xiquet no ho entenc molt bé, és com que et pots reencarnar? O sea, et pod- es podre- ens podrem reencarnar si morim? I que continuarà, això vol dir que hi haurà el gameplay trailer. Vale, el 17 d'octubre tindrem un gameplay trailer. A mi m'agrada veure'l perquè ja sabeu que m'encanta desgranar tècnicament el joc. Vale, lo que passa és que moltes vegades també vull descobrir-lo per mi mateixa, però bueno. El tema és que sortirà el 31 d'octubre. I fins al 12 de desembre, si comprem l'expansió, tindrem estos objectes especials que només vindran pues, si comprem l'expansió. I la música m'agrada molt, per cert. Aquí està. El dia 31 d'octubre, quina casualitat, és quan sortirà l'expansió, tot i que ja la podem adquirir per avançat. No sé, què vos ha paregut? Ja vos dic, les vibes m'encanten, m'encanta tot el que he vist i m'encanta la dificultat que està tenint ara la vida en els Sims. Per què? Perquè és molt més realista. Li estem afegint ja el record. Abans teníem records o... sentiments de coses viscudes, però ara estem tenint, per lo que estem veient, records. O sea, no serà plorar només un moment en el moment de la mort que durarà unes hores als Sims, al món dels Sims, no. Ara hi ha tot el procés d'acomiadament de la persona, del nostre familiar o d'un ésser estimat, no? Per tant, aquestes coses estan guais. I tot el tema místic a mi me xifla. I el tema de la parca, que és com... Fins ara tu te podies enamorar o fer amiga de la parca, però no tenies cap tipus de relació. O amb els esperits tu podies tindre relacions, ¿vale? Però no com hem vist aquí, que pareix que pots tindre relacions de veritat. Clar, això comporta que s'arrelen a la Terra. No sé com ho gestionaran això, però la veritat és que ha estat molt xulo. Aprovem? Sí, Simmer Valenciana aprova. Ale, ens veiem! Muah!